Bon dia, Maria. Hola, bon dia. Estem al Pont i en Terra Viva hem vingut a conèixer el projecte de compostatge que teniu en aquest institut, que és tot un exemple a seguir. Sí, començarem l'any passat, començarem a separar residus en general i gràcies al Consorci València Interior, que ens van proporcionar la compostera i la formació, també hem començat a separar a l'hort. M'ho ensenyes? Sí, clar, endavant. Yo soñaba mares de otro río. Maria, quin és el primer pas? El primer pas és separar els residus orgànics al menjador escolar. I qui fa això? Les cuineres. Si vols, et presenta la cuinera. Perfecte. Todas las madres y fui huella de todo camino. Hola, Vicky. Hola, buenos días. Tu eres l'encarregada de separar els residus que després van al compostador. Sí, todos los días la comida que tenemos, lo que es residuo vegetal, separamos y lo echamos aparte para que los niños lo lleven. Normalmente suelen ser, pues hoy por ejemplo tenemos merluza a la gallega, las patatas, el desperdicio, el cebolla, la ensalada que está haciendo la compañera. Todos los días vienen los alumnos para llevárselo, para echarlo a la compostera. Buenos días, Vicky. Venimos a por el orgánico. Xics, què aneu a fer? Vamos a tirar el orgánico a la compostadora. I cada quant de temps feu això? Como somos 4 clases, nos turnamos una semana al mes y 2 días a la semana tiramos el orgánico a la compostadora. I sabeu un poc què és el que s'ha de separar i què és el que s'ha d'abocar ahí? Nos han traído muchos talleres aquí al colegio para enseñarnos. Paula, què tenim ara mateix dins del compostador? Tenim que acabem d'abocar els restes de menjar de la cuina d'aquesta setmana per a fer una bona mistura en fulles seques. I així, després els que ens van a fer el treball dur són els llombrígols. Els llombrígols en els restes de menjar i les fulles seques faran un bon compostatge. I ara mateix es podria utilitzar ja en l'hort, el compost? Encara no, perquè el procés encara està transformant-se i està activat, però d'ací a poc ja tancarem el cicle de la matèria orgànica i podran utilitzar-lo en el seu hort. I, Àngel, com ha arribat aquest projecte fins a aquest institut al Pont? Bé, este projecte és una iniciativa primerament de l'Institut, però que ens demanarem que els tirarem una mà i ens venia molt bé, perquè ens interessa a muntó que es desenvolupe el compostatge així en l'Institut, perquè la intenció és que en uns mesos tot el municipi, totes les aldees d'Alpuente estiguen gestionant tots els seus bioresidus a partir de compostatge domèstic. I què els aporta tindre un hort a l'institut? Un hort. Encara que molts alumnes tenen hort i les seves famílies aquí, però veuen com és el procés i tota la feina que hi ha. I el compost, encara que no l'han pogut traure encara, però serviria com a fertilitzant orgànic per nutrir tots els planters. El projecte de compostatge de l'Institut del Pont és, sense cap dubte, tot un exemple de com, amb voluntat i interès, es poden canviar les coses a millor. Uns canvis que, si a més els enceten els més joves, seran un èxit assegurat en el futur més pròxim.